Bé, comencem tot seguit la tongada de les 6 de la tarda, no sé si són les 6, que són les 6. Sí, no, anem bé. Anem bé de temps perquè així, acabada aquesta nova tongada d'en Pere Baladrón i després en Lluís Maria Mandado i en Francesc Juglar, potser tenim 20 minuts, que és el que volem, que ens quedi una mica, 20 minuts per berenar. Que berenem i esmorzem, que no ho he dit, però gentilesa del restaurant Ticlini, que com l'any passat i enguany ens conviden. Per tant, gràcies a la gent del Ticlini. On també fem els dinerets, aquells famosos dinerets investigadors, els qui, quan s'acabi tot això del seminari de Barcelona del Plural 21 i on s'acabi això, tornarem a engegar-los. Per tant, ara us passo a Pere Baladrón, que també fa les seves incursions en el camp de la recerca i és expressament d'Holanda explicant-nos les seves últimes troballes. Avui ens parlarà d'algunes proves sobre la possible catalanitat de Juan Sebastián Elcano. Molt bé, bones tardes. Bueno, hem dit tantes coses que quedaré malament, però bueno, esperaré fer el millor possible. Començo amb el primer viatge de circunvalació del 1519 al 1522. El va començar el portuguès Fernando de Magallanes l'any 1519 amb el vaixell Trinitat i 4 vaixells més, entre ells el Victòria. Després de la seva mort a les illes Filipines va continuar el viatge amb la nau Victòria Juan Sebastián Elcano, per la qual cosa és aquest considerat el primer que va fer la primera volta al món i que ben podria ser Joan Sebastià d'Elcanós. Indicis de la possible catalanitat d'aquest personatge és el que els vull fer veure a través de 4 perspectives. La primera perspectiva començaré pels noms. Se l'anomena oficialment Joan Sebastián d'Elcano, Juan Sebastián de Elcano i Juan Sebastián Elcano. Penseu en el primer, que és d'Elcano. Aquesta és la web de Guetaria, on diuen que va néixer, i diu molt clar Juan Sebastián Elcano, también escrito Juan Sebastián d'Elcano o Juan Sebastián de Elcano, o sigui que reconeixen d'Elcano. Aquest és el testament que va fer el 1526 quan va sortir per segona vegada. Aquí no podeu veure la firma, jo sí que la veig. Aquesta primera diu ben clar Sebastián d'Elcano, o sigui, ell firma Sebastián d'Elcano. Ho veureu en la propera, aquesta que és feta treta de l'altra, o aquest que és una altra vegada el testament una mica més claret, i aquesta és la firma també que diu claríssim Sebastián d'Elcano, o sigui que ni Cano ni Elcano, és d'Elcano. Per comprovar una firma amb l'altra us posava aquesta que és del Magallanes, perquè veieu que també fa uns garabatos al començament i al final. També ho fa el Juan Sebastián d'Elcano, que fica un garabato al final que podria ser una S. No dic que ho sigui, però podria ser. Aquest és el Magallanes. I aquí, en el darrer testament que fa Juan Sebastián d'Elcano, poc abans de morir, en el segon viatge 1526 a favor del seu fill, l'anomena d'Elcano. I també l'anomena així un nebot seu, en nom de la mare de Juan Sebastián, en una carta on explica a les autoritats competents les dificultats d'aquesta mare sense recursos després de la partida dels seus fills, que no només anomena el seu fill Juan Sebastián d'Elcano, recordeu, sempre d'Elcano, sinó també els altres dos dels seus altres fills, Martín Pérez i Antón Martín d'Elcano. En les cartes de l'emperador Carles I, cinquè d'Alemanya, adreçant-se a Juan Sebastián, l'anomena sempre Juan Sebastián d'Elcano. Bueno, això són unes verbs que hi ha, que en alguna diu
el personatge del qual estem parlant, que en diem Juan Sebastián Elcano, signava del Canós. És a la Viquipèdia, archivosdelafrontera.com. Aquí tenim les cartes de l'emperador, el rei a Juan Sebastián de Elcano, cartas del emperador Carlos V a Juan Sebastián de Elcano. I aquí, bueno, com que ja us estic dient que ell firma del Cano però que el volen fer Cano o el Cano, suposo que ja no sé per què s'entesten en voler canviar-li el nom, i aquest és el que m'ha fet fer aquesta conferència. En les festes del quart centenari, l'any 1926, de la mort de l'insigne navegant, en una carta que el senyor Serapio Mújica envia a la Junta que estava organitzant la celebració d'aquest centenari, diu que el nom de Juan Sebastián ha de ser Elcano i no Cano. Com quedem? Ell firma del Cano, però resulta que té que ser Elcano o Cano, o sigui que es baralla com té que ser el nom. El punt a tractar a la Junta va ser, doncs, si s'havia d'escriure el nom Cano o Elcano. Tot i que l'any 1873, o sigui 50 anys abans, l'Acadèmia de la Història informava que el nom havia de ser Cano, i a l'any 1879 la Societat Geogràfica de Madrid deia que havia de dir-se Elcano, encara que provisionalment se li digui encara del Cano. O sigui que ja no entenc res més, ja començo a perdre. I continuava els seus raonaments dient que els noms podien ser de tres maneres: personals, patronímics i solariegos. Cano no podia ser personal perquè no se li havien posat a Juan Sebastián Cano. Cano, en el cas que fos castellà, seria un sobrenom del seu pare, com ho pot ser Moreno, Rubio o Blanco. Volguem dir, no hagués pogut firmar del Cano. En aquest cas no hagués pogut signar del Moreno, del Rubio ni del Blanco, com tampoc es fa ara, sense voler ignorar que sí que es podria signar del Valle o del Río. En el cas que fos patronímic basc, s'hauria de formar amb el sufix ena o arena, exemples Simonena o Simonarena, i en el cas que fos solariego, Canocoa o Canoarra. Tot i que ell diu que al País Basc, encara que algú es digui com es digui, continuava sent del lloc d'on ve. En aquest cas, continuaria sent Canocoa o Canoarra. Per tant, el nom Cano no pot ser basc, però sí el Cano, ja que a Guipúscoa i a Navarra existeix aquest poble de veïnatge. O sigui, el tenen que fer per força Cano o el Cano perquè a Navarra hi ha un poble que es diu així. No perquè ell ho fos, perquè ell firma del Cano, com heu pogut veure. El senyor Serapio Mújica assegurava també que tant s'hi val escriure del Cano, amb dues es, com de el Cano. I efectivament, en la documentació que hi ha a l'Ajuntament de Guetària, on diuen que va néixer, hi ha persones que es diuen del Cano, tot i que no saben si aquest del Cano pertany o no a la família del navegant. O sigui, el fan de Guetària que no saben si és d'allà. La segona perspectiva és la indumentària del personatge en els quadres de l'època. Aquest és oficial, és un llibre espanyol, on diu Juan Sebastián Elcano, però Zuluaga. Aquest és un altre. Mireu la gorra, la veieu, la gorra que porta. I aquí tinc un pagès al Camp de Tarragona que porta una gorra molt similar. Està tret de La Terra Catalana, de l'any 1924, un llibre que va caure i vaig dir, hòstia, ja ho tinc. La barretina a l'imatge del pagès al Camp de Tarragona és molt semblant a la que porta el quadre del pintor Zuluaga, Juan Sebastián del Cano, de El Cano o El Cano, extret del llibre La Terra Catalana, edició 29A, del Mau 1937, editorial Carles Pla, Girona. Aquí veiem que hi ha algunes veps que posen el nostre personatge com el de la Cosa i el Ramon Llull. O sigui, tots personatges aquí no veig molt bé això, a veure. Bé, el posen com a exemples de la catalanitat. Ramon Llull, Joan de la Cosa i Joan Sebastià del Canó es posen aquí.
Aquest darrer identificat en alguns mitjans com a Sebastià Sacirera del Canós, un més dels personatges catalans històrics universals. La tercera perspectiva, vull dir que jo sobre Sacirera no he trobat res, però hi ha una web, una és la web de les barretines catalanes, on el posen que podria ser una barretina, i l'altra és una web que es diu catalonia.com Brasil, que també ho posa. La tercera perspectiva, a Catalunya hi ha un poble que es diu El Canós, 89 habitants a l'any 1960, poble del municipi de l'Avanyó, Segarra, al nord-est de Cervera, extret de la Gran Enciclopèdia Catalana. La quarta perspectiva, i ja per acabar, he pogut constatar que tots els quadres que he trobat representant el vaixell Victòria, l'única nau que va tornar a la península de les 5 que començaren el viatge, la representen sempre amb la bandera catalana. Aquí tenim una del llibre Manual Història d'Espanya, o sigui, és oficial, tomo segon, pàgina 489, en què es veu la caravela Victòria i, si podeu veure aquí dalt, o sigui, el mas té una bandera que és ratllada, no és quadriculada com és la de Castella, o sigui que encara que és blanc i negre, es pot veure molt bé que és ratllada. Aquí tenim una del Guillaume, en l'Atlas de Guillaume Lecastú, 1555, passant al Cap de Bona Esperança, segons un PPS de l'Enric Guilló, jo ho vaig treure d'allà, però a la xarxa també es troba. O sigui, però he volgut posar el nom perquè jo ho vaig treure d'allà, perquè fa molts anys ja que d'un PPS d'ell ja ho havia vist. Aquesta és una altra, la nau Victòria de Magallanes, aquí li posen que és de Magallanes, del cartògraf Abraham Ortelio, que avui se n'ha parlat, segons un PPS també sempre d'Enric Guillot. També la bandera catalana, com podeu veure. Aquest és un vaixell, sempre el vaixell Victòria, extret d'un llibre holandès, que he traduït, ho he traduït jo, diu Llibre de mariners i descobridors. I poso el número per si algú vol buscar-ho. En aquest està molt desfigurada la bandera, molt desfigurada, però jo intueixo que són ratlles, o sigui, no és una... Bé, aquí ho tinc que deixar-ho així perquè ja dic que està molt desvirtuat, no? Però aquesta, per exemple, que és la nau Victòria sobre el mapa de la República Argentina, aquí es veu clarament que és la bandera catalana i això ho està propagant l'Argentina, no té res a veure amb Espanya, ni en Catalunya, ni en ningú. Ells posen la bandera i posen la bandera catalana. Aquesta és la rèplica de la nau Victòria al port de Sant Julià, que sabeu on va ser el primer port que va agafar Magallanes i d'allà va continuar, i també la posen amb la bandera catalana. Els argentins posen la rèplica amb la bandera catalana. I aquí, per algú que l'hagi vist aquesta, perquè també corre per la xarxa amb la bandera espanyola, tinc que dir que aquesta rèplica, amb una exposició al Japó, sí que la van posar amb la bandera espanyola, que segurament va ser Espanya que va fer l'exposició allà. I encara s'hi podria afegir el que escriu l'escriptor Hug Thomas en el seu llibre L'Imperio Espanyol sobre el llibre d'en Pigafetta, possiblement també català, perquè Pigafetta no sabem, narrador de la primera volta al món i company de viatge de l'anomenat Cano, el Cano o Juan Sebastián del Cano. En primer lloc diu, Magallanes a les Filipines regala al jefe Subu una túnica de seda groga i violeta i un barret vermell, barretina, segur. Segon, que les seves descripcions semblen estretes estilísticament del llibre Tirant lo Blanc o d'un llibre de cavalleria en català. Tercer, per totes aquestes referències, en Pigafetta havia d'estar familiaritzat amb la corona catalana. I això ja és meu, que en Pigafetta mai anomena Juan Sebastián del Cano, vull dir, alhora que el capità, que era el capità de l'expedició de retorn, per quin motiu? O sigui, el Pigafetta no el nombra mai en el seu llibre. Conclusions. El nostre personatge l'escriuen oficialment Juan Sebastián del Cano o El Cano, com han pogut veure. Segon, la gorra que porta el navegant en qüestió podria ser una barretina del Camp de Tarragona. Tercer, a Catalunya hi ha un poble que es diu El Canós.
Quart, a totes les imatges que he trobat del vaixell o nau Victòria s'hi pot veure la bandera catalana. Per tot el que he exposat fins ara, bé podria ser que el nostre personatge es digués Joan Sebastià del Canós, o com altres l'identifiquen com a Sebastià Sa Cirera del Canós. Els invito que ens ajudin a continuar treballant per aconseguir que definitivament la veritable història de Catalunya surti a la llum. Gràcies i bona tarda. Sí, diu que ens acaba de dir que els porxos d'en Xifré diu del Cano. A la pel·lícula d'abans hem vist que hi ha un cas de Cano que les porta l'altre. Sí. Molt bé, moltes gràcies, Pere. Jo no sé si ho sabies, però després en parlem. Hi ha un munt d'informació que ja està publicada. Jo no sé si ho sabies, després t'ho explicaré en detall, però hi ha un munt d'informació que dones que ja està publicada. Després et donaré les fonts, d'un tal Bilbeny, em sona. Aleshores estaria bé que poder citar les fonts perquè ens dona una trajectòria que no sembla improvisat del no res, no? I estaria bé.